Ens acompanya Jordi Sebastià, alcalde de Burjassot, periodista, i en concret el periodista que va fer els reportatges més punyents arran l'assassinat de Guillem Agulló en els anys 90, en els primers anys 90. Jordi Sebastià, molt bona nit. Molt bona nit, moltes gràcies per estar aquí i compartir aquests moments. Ens has confessat esta vesprada que estaves molt emocionat, que tenies un nus a l'estómac. Sí, perquè fa 20 anys, jo crec que és molt de temps, perquè tornes a trobar les persones que han estat cada any reivindicant i dignificant la figura de Guillem Agulló, per tant que no s'oblide la seva mort i el que va significar aquell assassinat terrible, i perquè ha vingut moltíssima més gent, perquè veus que hi ha gent jove recollint aquesta llavor de, pues això, de dignitat i de lluita pel respecte elemental, no?, a la vida i a la llibertat, i que la plaça de l'Ajuntament de Burjassot, el centre, el core del poble, pues estigui aquesta nit ple, pres pacíficament per la gent que reivindica les mateixes coses que reivindicava Guillem Agulló, la veritat és que és molt emocionant. No? És dur perquè cada any el record d'una situació tan terrible te toca, no? Però veure que enguany la resposta ha sigut tan massiva, la veritat és que m'ha emocionat molt. Anem a fer un poc de memòria. Com el vas plantejar? Com deia, eres el periodista que va fer reportatges molt incòmodes per a tot el món en aquell moment. Per què et vas plantejar ser la persona més incòmoda dels mitjans en aquell moment? No va ser una elecció, va ser una necessitat, diguem-ne, no? A veure, es donava una situació que per als periodistes és molt incòmoda, i és que jo coneixia personalment a Guillem Agulló, jo era, soc amic de son pare, i amb ell havia tingut un tracte més rudit, però un tracte prou continu, i a més, fins i tot, li havia fet algunes cases particulars, recorde, un any o una cosa així, abans que passara això, no? Aleshores, saps que per un periodista no és bo estar tan involucrat en el procés, però per altra banda, jo crec que la misèria mediàtica va ser de tal calibre, és a dir, n'hi hagué una operació mediàtica destinada a condemnar a Guillem, a condemnar a la víctima i a justificar l'assassinat, que calia reaccionar amb la veritat i que calia reaccionar, pues això, no?, escarbant i intentar trobar tota la xarxa de connexions incòmodes que n'hi havia darrere d'aquesta farsa de judici que en realitat és el que va ser. Però furgant vas topetar amb una trama prou complicada, prou perillosa. De fet, eixa mateixa trama va ser jutjada ara a l'operació Panzer. En algun moment has sentit por? No, la veritat és que no vaig sentir por. Sí que produeix una terrible frustració veure que en l'any 2013, en una societat que en teoria té una democràcia assentada, continuen existint aquest tipus de trames feixistes, de parlar clarament, i que a més actuen amb una impunitat escandalosa, no? I òbviament això és per alguna raó, que se'ns acaba d'escapar, però òbviament perquè hi ha unes connexions amb el poder molt fortes, no? L'objectiu fonamental, tant del judici com de la trama mediàtica que n'hi hagué al voltant de l'assassinat de Guillem Agulló, era despolititzar la qüestió, és a dir, senzillament reduir tot allò a una baralla de joves. I aleshores tota una sèrie de qüestions que estaven claríssimes, que Guillem estava assenyalat com a víctima, que n'hi hagué un grup que va premeditadament anar per ell, etcètera, etcètera, van intentar pues això, ser cobertes, no? I aquesta despolitització és la que ens ha portat a que en els nostres dies encara estem patint d'una democràcia molt tutelada, és a dir, que sí, estan passant coses molt, molt greus, que n'hi ha una sèrie d'activitats violentes continuades, pot ser això que es diu de baixa intensitat, però que de tant en tant no ho són, com demostra la mort de Guillem, no? I que malauradament l'autoritat continua patint tot amb una aparent normalitat que és el que més emprenya, no? Alguns membres d'aquella trama fins i tot han arribat a ser persones de reconegut prestigi polític i bueno, social. No tant com reconegut, però sí que és veritat que a més alguns d'ells han anat en llistes electorals, bueno, han tingut algun càrrec i tal, que és una cosa absolutament vergonyosa, no? Una cosa absolutament vergonyosa. Això vol dir que la societat es va, jo diria, d'alguna forma narcotitzar per a no veure
com era d'horrible aquella situació, com és d'horrible aquella situació, no? I de fet, això va tindre conseqüències també molt dures al mateix poble de Burjassot, on una part de la població important va intentar pues, mirar cap a un altre lloc en lloc de condemnar directament el que era això, un grup de persones que assassinen a un jove per les seues idees. Les bones persones no pregunten quines són les idees, a mi em té igual, vull dir, no podem tolerar, no? Però sí, la gent intentava justificar, bueno, és que ell era molt radical o és que defenia unes postures catalanistes, o intentant vestir d'alguna forma el que és absolutament impresentable i intolerable. Espanya 2000 t'acaba de posar en un compromís, en una incomoditat, no sé com dir-ho. El fet és que hauràs d'anar a testificar, no? Sí. Per a demostrar que no has volgut coartar la llibertat de cap dels teus ciutadans. I que no he incitat a l'odi, també. I que no has incitat a l'odi. D'incitar a l'odi. A veure, si no fora per el que n'hi ha darrere, això seria una cosa digna d'un sainet, no? És a dir, que un grup d'extrema dreta, pues això, denuncia a un alcalde que senzillament jo vull aclarir administrativament la qüestió. Són uns senyors que posen una taula informativa en la plaça de l'Ajuntament i no tenen permís per fer-ho, per tant, ja està. Se'ls mana que la desmunten i prou, no? I per això, bueno, perquè no tenien cap permís... Hi haurà una ordenança que, a més, ho regula. Sí, n'hi ha una ordenança municipal que és semblant a la que n'hi ha la majoria d'ajuntaments que jo conec, no? Jo, de fet, si algú té dubte sobre que això no es pot fer, que vaig a davant de l'Ajuntament de València i monti una taula per a repartir propaganda a veure quant de temps dura sense que la policia local el desallotge d'allà, no? No es pot, a més, és una cosa elemental, no?, de convivència. No pots col·locar una taula i ocupar l'espai sense demanar un permís. I, a més, n'hi ha una sèrie de normes. Els partits polítics no paguen, les entitats amb afany de lucre paguen per l'ocupació d'aquest espai, si és un mercat o si és nota informativa d'una agència de telefonia mòbil, etc. Bueno, com en tots els ajuntaments, no? Aquestes persones no tenien el permís i ja està. Que això derive en un judici en el qual se m'acusa, pues me pareix una cosa absolutament surreal. Però al final el que és més preocupant és que Espanya 2000 continua actuant de forma impune quan, i això ho dic i a més m'agradaria que quedara molt clar, quan la mateixa delegació del govern a la Comunitat Valenciana se posa en contacte amb l'alcalde de Burjassot per advertir-li que n'hi ha una concentració d'Espanya 2000 i que, bueno, ja sabem que ells són problemàtics, que donen molts problemes, anem a fer un reforçament policial, etcètera, etcètera. És a dir, ja sabem que donen problemes, ja sabem que estan llançant missatges xenòfobs, per exemple, no? Aquella pancarta de falta de trabajo sobre immigració. No? Els panfletos que estaven repartint en Burjassot, on deien que per què és necessària Espanya 2000? Deien diverses raons. Una, perquè l'alcalde és un cacique catalanista, una opinió que no compartís, el tema del cacique i aquestes coses, i una altra perquè n'hi ha molts aturats, no sé quina relació, i una altra perquè tenim més immigració de la media nacional o no sé què, no? O sigui, això és un problema, que n'hi ha més immigració que la mitjana. És a dir, si això ja no és xenofòbia, què és, no? Si això no és precisament incitar a l'odi contra les persones estrangeres. Però anem a veure, Jordi, i no... Potser ens ho imaginem, no? O són imaginacions de la gent que ho veiem des de fora, no? Per això volíem preguntar-te, no t'estan passant factura per haver ficat els nassos durant tant de temps? No els ve bé que sigues alcalde, ara? Jo crec que aquesta és una guerra antiga, en efecte, no? I que ahir n'hi ha... una qüestió molt personal perquè jo sóc l'alcalde actualment, no? De fet, durant la legislatura anterior n'hi hagué un cas semblant, també amb Espanya 2000, i s'actua de la mateixa manera per part de l'anterior equip de govern, jo estava en l'oposició, i no hi hagué cap denúncia, no? I el cas és, i ara que jo sóc l'alcalde sí que hi ha hagut denúncia, no? I alguna relació 2000... amb Guillem? Alguna relació amb Guillem? En principi que se pugui demostrar, no. Però jo sí que vaig fer en el seu moment alguns reportatges sobre, bueno, la ultradretra valenciana, el que apareixien noms coneguts de tots, que ara estan en Espanya 2000, i bueno, això ens va valdre amenaces, fins i tot tinguem protecció policial, vull dir que són coses que venen ja de fa molt de temps. He tingut querelles també, o a mínim una querella per part de persones d'Espanya 2000 contra un reportatge meu en el que se deia que hi havia falsedats, que vas guanyar. I bueno, aquestes coses estan ahí i van pesant. Jo crec que es tracta d'una actitud de persecució molt personificada contra mi, òbviament, ho tinc claríssim. Jordi, ens queda molt per a aquesta societat,
per a fer-li justícia o per a quedar en pau amb la memòria de Guillem Agulló? Jo crec que desgraciadament sí, perquè està bé que se li faci un homenatge, que se'l recorde cada any, i està bé que se li doni el nom de la plaça en un poble, com hem fet a Burjassot i en altres molts pobles, però encara queda molt per assumir això, que va ser la víctima i que va ser una persona que va morir senzillament perquè tenia unes idees que a uns altres no els agradaven, no? I no s'ha d'anar més enllà, no? Senzillament és absolutament intolerable que això passi, i fins que no quede clar per part de tota la societat, mentre no hi ha una condemna unànime i a més sense cap justificació per a aquest tipus de crims, la cosa, pues això, no estarà clara i no tindrem un nivell de normalitat. Mentre no passe, pues, com a Alemanya, per exemple, no? Que qualsevol persona que fa la més mínima apologia del nazisme no és condemnada legalment, sinó socialment, perquè això es condemna per tota una societat que reconeix que això va ser una aberració. Mentre sí, no tinguem aquesta mateixa situació, òbviament no haurem arribat a una normalitat, no? I Guillem és una memòria incòmoda precisament perquè ens recorda que les coses encara no estan bé, no? A mi, per exemple, me produeix sempre un sentiment controvertit el tema de l'homenatge en el seu aniversari, no? Perquè és com un record de dir, hosti, allò del Guillem, no? De vegades ens acoblem a la vida quotidiana i dir, no, el van matar, van fer una farsa de judici, mireu com estan les coses, encara n'hi ha grups d'extrema dreta més, cada volta més envalentonats, vull dir, és com un record incòmode, no? Fins que no ho siga, jo crec que el millor símptoma de que la situació realment està normalitzada és que no calga fer homenatges a Guillem Agulló, no? Però per desgràcia toca fer-los. Però, a veure, en el tema de Guillem hi hagué una sèrie de mitjans de comunicació molt lligats a la dreta valenciana, que a les províncies va ser el més destacat i s'ha de dir claríssimament, que van fer tota una campanya de desinformació, no? Jo recorde una notícia que me va resultar especialment miserable, no? I era que un seguidor del València Club de Futbol, en un enfrontament amb uns seguidors del Barça, li havien pegat o no sé què, no? I bueno, com que Guillem Agulló, pues, era seguidor del Barça, encara que era més del Llevant, no? Val? La província se va inventar que havia sigut ell. ¿Vale? Y después entrevistaban al mateix chaval y el mateix chaval diu, ah, pues yo no sabía que era él, pero ahora que me lo han dicho, pues igual sí que era él, ¿no? Es decir, la denuncia no partía ni del agredit, ¿no? Era una cosa absolutamente marciana, pero era eso, el intento de justificar que era una persona violenta, que al final se había dudado el que es merecía, ¿no? Y eso va a calar en una parte importante de la sociedad. Y así a Burjassot encara funciona ese missatge, y eso ha dividido al poble. Y cada volta que se fa el homenatge de Guillem, veus que n'hi ha sectors de la población que ho miren en mals ulls perquè pensen, no, este xic al final se ho havia buscat, no? I això és molt desagradable perquè són persones en les que estàs convivint, les que viuen en el teu mateix municipi, i no és tolerable que no n'hi hagi una condemna unànime, no? Els periodistes fallaren. Jo crec que un periodista no estic demanant heroïcitats, no? Perquè la vida quotidiana és la que és, però òbviament hauríem de tindre la capacitat d'enfrontar-nos a aquestes pressions, no? I la capacitat de no actuar al servei d'ideologies que el que pretenen és, pues, desvirtuar la realitat, enganyar i manipular a la ciutadania, no? És que tinguérem la sort de poder fer-ho, pues, estiguérem ahí, no? La sort i el coratge, no? Una qüestió de coratge, en el meu cas, una qüestió de necessitat. Una qüestió de necessitat de contar i d'escarbar i d'intentar buscar aquestes connexions incòmodes, no? I no tant en el cas de Guillem, sinó com en altres articles posteriors que, bueno, anaven, pues això, no? Buscant les trames d'eixa extrema dreta valenciana que no desaparegui en el postfranquisme i que està ahí amb una salut, lamentablement, de ferro, no? I ara trobes a faltar una actitud més compromesa per part dels mitjans? Sí, naturalment, però a més és que els periodistes estem molt, molt castigats, no? Jo també faig un poc de periodisme encara que estigui d'alcalde, per això dic estem, no? Però bueno, els que esteu més al peu del canó, la situació del periodisme és absolutament patètica. Jo faig que ser periodisme als meus alumnes en la facultat de periodisme de la Universitat de València, i bueno, crec que són probablement les generacions millor preparades per exercir
la profesión, i la veritat és que em fa moltíssima pena saber que una part mínima dels meus alumnes acabarà treballant en alguna cosa pareguda al periodisme, community manager, coses que no són exactament periodisme, perquè de periodistes ho tenen molt complicat. I crec que això, això la societat ho pagarà, perquè sense informació no hi ha democràcia, sense informació no hi ha participació, no hi ha ciutadania i no hi ha un sistema plenament democràtic, no? I ser, si ja era difícil ser compromès quan les empreses més o menys eren estables, ara que hi ha una estabilitat generalitzada, una precarització absoluta del treball de periodista, la situació és molt complicada. Per això, ja dic que és que quasi demanes una heroïcitat al periodista, no? No sols que continuï treballant de periodista i que ho faci el millor possible, sinó que damunt, pues això, investigue, busque i on estan els equips d'investigació? De les revistes, dels diaris, on estan? On estan els reportatges d'investigació al País Valencià? Que no n'hi ha, afortunadament queden uns quants periodistes per ahir, no? Que tant en tant estan traguent tota la porqueria esta dels polítics corruptes, etc. Però falta, òbviament falta, no? I la precarització és una de les conseqüències que han tingut és això, no? Que el periodisme siga molt menys incisiu del que hauria de ser. Jordi, moltíssimes gràcies per parlar-nos de Guillem, i tant de bo tornem a parlar amb tu de periodisme, del món, però no de la necessitat de recordar a Guillem perquè se li hagi fet justícia. Esperem que arribi aquest dia. Moltíssimes gràcies per estar ahí, per estar ahí treballant i, bueno, i això, i demostrant que se poden fer coses molt positives i molt alternatives i molt potents, no? En el camp del periodisme. Moltes gràcies. Ooh.